Catalunya supera els 65.000 milions d'euros en exportacions, que és la xifra, diríem, de la sèrie històrica més elevada que tenim, i això demostra que la feina que fan les empreses catalanes des del punt de vista d'exportació és una feina que no només s'ha produït per un fet conjuntural, sinó que d'alguna manera 6 anys consecutius n'han superant les xifres cada vegada, significa que això és una tendència que ha arribat per quedar-se. Catalunya, a més a més, amb aquest augment del 2%, es pot comparar perfectament amb molts països europeus perquè els supera en aquesta xifra de creixement, i per tant, des d'aquest punt de vista, per nosaltres són xifres molt satisfactòries.